Bé, sense més preàmbul, el que demanaria la Teresa, la Lourdes, l'Ola i la Carme és que ens expliquin el que considerin més significatiu de la seva trajectòria i després podem fer un altre debat, però abans li demanaríem a Minerva Castillo, neta de la senyora Pilar Pradell Sabater, que va ser militant del PSUC i que va reorganitzar el partit de Torreforta, si vol pujar per llegir l'escrit, el text que ha escrit Yolanda Cua, filla de la Pilar Pradell. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, dir-vos que queda respirar l'emoció per aquesta feina tan bonica de reconèixer les dones que han fet tants esforços i que han sigut tan lluitadores i que sempre ha estat a l'obra. Dones d'abans, dones d'avui en dia. O sigui que ojalà això sigui un primer pas perquè les dones tinguem el rostre que tenim davant la societat i sobretot perquè se'ns valori igual per el que fem de la mateixa forma. Així que moltíssimes gràcies, de veritat, per donar llum a tantíssimes dones que heu pogut donar llum, les que hi són i les que no hi són. Gràcies. Margarita Llucenar va néixer en 1903 i va morir el 1987. Va ser una gran novel·lista francesa i va ser la primera membre dona de l'Acadèmia Francesa en 1980 i va escriure: més enllà del dolor i l'alegria, la dignitat de l'ésser. Aquesta era la filosofia de la Pilar, com a ella agradava que l'anomenessin, sense cap qualificatiu del seu estat civil. Pilar Pradell Sabater va néixer a Gandesa, a la Terra Alta, el 2 de febrer de 1924. Una dona lluitadora i compromesa, una dona mare de 6 filles i 2 fills, una iaia, la meva iaia, i la iaia d'altres nens i netes. La Pilar va donar forma a un pensament femení, a una filosofia de vida, com deia la Margarita, una vida digna. I ho va fer a través de la paraula i també a través dels seus actes. Era una visionària d'un món equànim, una dona avançada al seu temps, una ferma lluitadora dels drets civils i de les dones. Recordo veure octavetes que escrivia ella mateixa a casa i que anava repartint per tot arreu, per repartir consciència, era la seva forma de repartir consciència. També recordo quan m'aportava a unes reunions que jo era molt petita i no sabia què eren, a Torreforta, al bar del centre, i més gran he sigut conscient de que em portava a reunions clandestines al PSUC. Només recordava que era una entrada fosca i que ella m'aportava perquè sempre passava moltes hores amb la iaia i allà dintre discutien i parlàvem una calabra de vent com ella feia, perquè discutien de coses, valors, coses molt, molt de dins del cor. En aquestes octavetes ella parlava de temes tan bàsics i tan profuns referits al respecte i a la justícia per les dones, que avui encara són notícia. Era una dona generosa, amb un gran compromís social, que treballava en molts casos d'una forma anònima i que no va tenir mai la necessitat d'adquirir una etiqueta, d'un reconeixement, ja que el que feia li sorgia de la força de les seves conviccions, dels seus valors i del seu cor. En paraules de la Pilar, la Segona República corria el 14 d'abril de 1931. Jo era al llit convalescent d'una pneumònia que gairebé em porta a un altre lloc. El pare pujava les escales content per donar-me la notícia. Jo només tenia 7 anys i el que va succeir després van ser uns esdeveniments que em marcarien i em portarien a ésser el que soc. La Guerra Civil Espanyola, del 36 al 39, el meu pare el fan presoner i és enviat a un camp d'extermini d'Àsia, on més tard va trobar la mort. El meu pare era a la frontera francesa, defendent com a voluntari republicà
els drets socials i els seus ideals. Van pagar un alt cos, masses vides es van perdre, amb terribles conseqüències a curt i llarg terme. El passat és la conseqüència del que vivim avui, és el mirall que reflecteix el futur. El respecte i la dignitat humana, un valor necessari per una convivència en pau entre iguals. Moltes gràcies. Per aquesta lectura que ha fet Mireia Castillo d'aquest